Com registrem la medicació al programa Silicon? En el nom del pacient farem doble clic i se'ns obrirà aquesta pantalla. A la part de dalt aquí tindríem el nom del pacient, si és home, l'edat, el número d'habitació, i a la pantalla d'administració trobaríem el nom de la medicació que està prescrita, amb les dosis, la freqüència, la via d'administració i si hi ha alguna observació. La columna en vermell és l'hora actual. Aquí, per exemple, si vull confirmar aquesta indicatiu icona, és indicació que està planificada l'administració d'una medicació però no està administrada. En aquest cas, amb aquest tic verd sí que està administrat. Doncs, si jo vull dir que ja he administrat l'amivudina, faré una forma, seria fer directament clic aquí i automàticament el tic d'administrat. Una altra forma seria que si jo vull indicar que he administrat la ceftriaxona d'1 gram, clicant a qualsevol punt del requadre, me s'obre aquesta pantalla i aquí puc dir administrar. A més, em permet, amb medicació, de dir si el pacient porta un control de balanç, dir en quina quantitat s'ha administrat aquesta medicació, la ceftriaxona, en aquest cas. Llavors ja quedaria confirmat. Doncs bé, altres possibilitats. Si jo, per exemple, aquest paracetamol que té ara a les 8, el pacient m'indica que no té dolor, jo puc informar que no he administrat una medicació. Seria el mateix, clicant a qualsevol punt del rectangle i anul·lar. I aquí posar el motiu no precisa, acceptar, i ens quedaria amb aquesta icona que és indicatiu que no s'ha administrat. Aquesta icona d'aquí és quan no s'ha indicat en el marge que tenim aquestes 3 hores de si s'ha administrat o no una medicació. O sigui, no es fa res, es queda, està així la medicació i no se diu si s'ha administrat o no s'ha administrat. Si passen 3 hores no et permet fer el registre. Un altre cas seria que tenim medicació si precisa, estaria en aquesta fila de color groc, t'ho podríem indicar que aquest pacient ha precisat un diazepam de 5 mil·lígrams. A l'hora que hem administrat el diazepam, fem doble clic i aquí indiquem el motiu, ansietat, per exemple. Acceptem i ens queda aquí que hem administrat aquest medicament. Una altra manera o un altre registre que podem fer és, per exemple, quan aquí que està prescrita la Lantus, l'insulina, volem registrar la quantitat que estava de glicèmia. Si fem doble clic, podem fer una observació i posar que estava a 220 de glicèmia. Acceptem i després diem que hem administrat les 4 unitats d'insulina. I ens quedaria aquesta nota que si et poses a sobre et diu el que has escrit.